Bé, el dia a dia, la intensitat, evidentment, ens porta a que el dia a dia és prou frenètic, sobretot perquè és molt difícil que en un poble de 2.000 habitants, de poc més de 2.000 habitants, evidentment la gent, quan té qualsevol necessitat, on ve a buscar i on ve a preguntar és a l'Ajuntament. Ni se'n van a la Diputació, ni se'n van a la Generalitat, ni se'n van als ministeris, ni res de res. I això acaba portant-nos a que, evidentment, moltes vegades atenem més qüestions de les que purament són competència municipal, i això, evidentment, canalitzar totes aquestes qüestions en una legislatura en la que damunt s'ha ficat en marxa tot el tema d'alguna manera de l'administració electrònica i de més, ha resultat un poc complicat en molts moments perquè realment la gent li ha costat una miqueta més adaptar-se, estem adaptant-se uns i altres encara, i això fa que de vegades isquen certes dificultats. Jo crec que dins d'allò més important n'hi ha que tenir en compte diverses qüestions. Respecte a les infraestructures agràries, el tema de camins, un poble com La Font, que tenim quasi 85 quilòmetres quadrats, que tenim 185 quilòmetres de camins, evidentment resultava relativament difícil, complicat, sobretot perquè cada un, evidentment, pensa en el camí que li pot afectar, i el que vam decidir va ser canviar el plantejament i que en lloc d'arreglar una passaeta tots els anys determinats camins, destinar aquests diners concrets per a un o dos o tres camins i que cada any anaven solventant-se. Després, les infraestructures esportives, en el que hem fet la gespa artificial, hem modificat el frontó també, hem afegit la pista de pàdel i hem renovat d'alguna manera l'enllumenat també del poliesportiu, del pavelló, i aquests xicotets detalls que d'alguna manera feien falta. És de veres que les circumstàncies ens porten a que ens deixen nous reptes, també per les dificultats estructurals de determinades infraestructures, i això ens causa certs problemes. I després, en matèria educativa i en matèria social, estem treballant també per a que, per un costat, s'arreglen els centres educatius, tant de l'EPA, de l'escoleta infantil i del centre d'educació infantil i primària, i per supost crec que el gran èxit, i encara que això costa la pell i siga l'última cosa que passa, tinc clar que ficaré tots els meus esforços i tota l'estima perquè la Font de la Figuera tinga centre de dia. Bé, jo crec que la intensitat és una de les qüestions més clares, sobretot perquè evidentment soc el primer alcalde de Compromís que ha tingut la Font de la Figuera. Això vol dir que de vegades es fan comentaris d'estos de carrer lliures, que a voltes qüestionen certes coses i que fan certes afirmacions que després comproven que tu has vingut així a treballar, que eres una persona que la gent te coneix com a treballadora, que saben que eres constant, i crec que aquest és l'esperit de Compromís, la constància i el treball continuat, i la gent va donar-se compte d'aquestes coses també.